Hola, a mi em diuen Maria Fernanda Moreno Cabrera. Hola, em diuen José Gonzalo Rosales. Hola, a mi em diuen Joana Luz. I ara anem a presentar els tipus de plantes. Els tipus de fulles. De fulles, molt bé, molt bé. Espaiets, el cul, quin de sol, vinga. Això que anem a presentar és l'espatlla. Molt bé. Com podeu veure, això és el fruit, que té la forma acorazonada, i com podeu veure també és com un corazón. Com un cor, molt bé. Este es el desprès, y la forma es penimetría, com podeu veure és molt gran. Este és el desprès, que té la forma en teta, i com podeu veure és com una rameta i té les fulles molt xicotetes. Molt bé. I este és el xipret, que té la forma pinada, i com podeu veure és un arbre de Nadal. Molt bé, perfecte. Qui li toca ara? Se llama Acàcia. acàcia y Té forma de què? dentada. Se pareix com un estel. Molt bé. Han acabat? Vinga, la següent. Quin tipus de fulla és, José? Ensenyamos-la, no la veguem. Quin tipus de fulla és, José? Vinga. El salse què? Ploró. Ai, José. Este fa pimentel. I com té la fulla el fals pimentel? Molt pimentel. I quina forma té el fals pimentel? Ajuda l'Istela, quina fulla té? La fulla. Sí, com és? La forma. Vinga, di això. Molt bé. Molt bé, aquí... Ale, vinga, Jordan. Ale, Jordan, quin tipus de fulla és això? Així. Com es diu aquesta fulla? Vinga. Com es diu la fulla? Este és el pi. Pues di això, això és la fulla del pi. Quina forma té? Quina forma? Acicular, molt bé. Ale, quina més mos vas a presentar? Vinga. Ixa quina fulla és? La fulla de quin arbre? Del garrofer. I quina forma té? És que la tens al revés, entonces és molt difícil que ho expliques. Té forma Garrofer, i de què té forma, carinyo? Té una forma dentada. Al revés també. Això també compta, això és un desastre ja, per la presentació. Este és el magraner i té forma cilíndrica. Vinga, ja està? Sí, ja va. Anem a fer. No, li falta una, Jordan. Quina fulla és ixa? Que tenim a l'escola? És l'oliver. És l'oliver. I què ens dona l'olivera? Què ens dona? Oliver. I què té forma? I què té forma? Té forma patinada. Molt bé, vinga, anem a fer. Ara vaig a presentar les parts de la planta. No, les parts no. La fase, la vida de la planta. La vida de la planta. Primer naix, després s'alimenta, després es reprodueix, després mor. Tens que mirar-me, no tens que llegir. Les plantes són sers vius. Per què són els sers vius, Mafer? Mira. Perquè mengen
Perquè naixen, es reprodueixen, s'alimenten I es moren. Ja s'ha acabat? Un aplaudiment, vinga, un aplaudiment.